vegada tinguem ja la furgoneta plena en tot això que estem deixant en esta furgoneta i se anirem. Quina és la ruta que anem a fer avui? Anem a Paiporta? A Paiporta i després a Torrente. Vinga, anem per allà. Regal que arriba en forma de deshumidificador per a Tino, que tant ho necessita. És una iniciativa solidària del Mercado Central de Valencia. Avui se celebra un minut de silenci al Mercat Central de València per a homenatjar a totes les víctimes de la Dana i, com no, per a posar la mirada també en aquells que ho han perdut tot. Avui. Vaya, mira, lo primero que me han regalado. Vinga, obrim este deshumidificador perquè a tu te fa molta falta. A mí ya ves tú cómo tengo la casa. En esta casa de Paiporta ja tenien moltes ganes de que tornara a vindre així el Mercat Central. Amparo, com viviu este dia? Pues molt contents, per la veritat. A mi el Mercado Central estic enamorada d'ell. Això que el Mercat Central de València els envia les comandes sense cobrar-ne el transport. I avui hem estat en el primer repartiment que s'ha fet a Paiporta. El plato se llama Perfumadita Hebrea, que es una frase de mi canción favorita, Mediterráneo, de Manel Serrat. Y es un plato que evoca al Mercado Central. Iba con mi abuela, mientras ella compraba, pues yo iba recogiendo los restos de los